El nostre cervell està format per diferents parts i estructures. Una d'elles, el sistema límbic, situat a la part central del nostre cervell, s'encarrega de gestionar i controlar totes les nostres emocions. Per altra banda, la part frontal del nostre cervell conté neurones especialitzades en el raonament, planificació o presa de decisions. Aquestes dues estructures es comuniquen i treballen conjuntament. Però què passa, per exemple, quan estem massa enfadats? Per què en aquestes situacions es costa tant raonar? L'explicació la trobem en el sistema límbic. Quan estem massa enfadats, les neurones del sistema límbic estan massa activades. Això vol dir que treballen molt més que les neurones, per exemple, de la part frontal. Vet aquí la raó de per què, quan estem massa enfadats, es costa tant raonar. Què hauríem de fer aleshores per intentar reduir l'activació del nostre sistema límbic? Hauríem d'intentar distanciar-nos temporalment de la font que ens provoca aquest enuig i evitar prendre qualsevol tipus de decisions en aquests primers minuts. Mica en mica, amb aquestes petites accions, i mica en mica, a mesura que vagi passant el temps, veurem com l'activitat del nostre sistema límbic es redueix i mica en mica anem recuperant el raonament.